La lluita dels docents continua i aquesta setmana continuaran les mobilitzacions. Dimecres hi ha convocada una vaga de docents a tot Catalunya i dijous una altra per la zona del Vallès i el Maresme. En aquest sentit, l'Assemblea de Docents de Montornès continua fent accions per explicar als veïns què és ben bé el que reclamen. L'Assemblea de Docents de Montornès continua amb la seva paradeta informativa dels divendres a la plaça Pau Picasso. A banda de les mobilitzacions i les vagues de les darreres setmanes, des d'aquí, els professors comparteixen els seus neguits i preocupacions, explicant a les famílies la situació que es viu als centres educatius i alhora reivindicant un cop més les seves demandes. Entre elles, la baixada de ràtios a les aules i, sobretot, dotar de recursos l'escola inclusiva. Ens preocupa que tenim una sèrie d'infants amb unes necessitats a les quals no podem arribar. Les aules cada dia són més heterogènies, els infants cada vegada tenen més necessitats més específiques i nosaltres ens trobem que moltes vegades ens desborden aquesta problemàtica. Volem arribar a tots els infants i no podem, no tenim mans, no tenim recursos. Simplement volem fer la nostra feina bé, atendre tots els infants, poder arribar a tothom i que no se'ns generi aquesta sensació de frustració que se't genera. Entre altres raons per aquest cicle de vagues de docents de Catalunya, també hi ha la sobrecàrrega de treball que pateixen els docents, assumint cada vegada més tasques burocràtiques que els impedeixen dedicar-se a la docència. Els equips directius estan fent mans i mànigues per fer un horari que sigui el millor possible amb els treballadors dels quals disposen, i també compten amb la bona voluntat dels mestres, però és que cal una inversió real i la inclusió no és una cosa que tu facis una partida puntual i ja està. Un nen està escolaritzat ben bé 15 anys de la seva vida, per tant és una partida que necessita una injecció constant de recursos humans, perquè això no són ni portàtils, ni robots, ni equips de ràdio, ni equips de televisió. Això necessita personal i és molt costós. Llavors no hi ha cap govern fins ara que hagi tingut la intenció de fer un decret i que estigui lligat a un pressupost real. Els docents també reclamen una actualització salarial justa i apuntant que els seus salaris no reflecteixen la seva responsabilitat ni formació.